Xbox. Silenci a la sala! Avui, com cada dijous, jutgem el senyor culpable. Senyor culpable, se l'acusa de tenir a casa 800 plantes de marihuana. Què n'ha de dir d'això? Que són per consum propi. Protesto, senyoria. El meu client és imbècil. S'accepta la protesta. Que entri el testimoni de l'acusació. Agent Bubbub, és cert que vostè va ser qui va trobar la plantació de marihuana a casa del senyor culpable? Vaja, em sembla que el meu testimoni encara està afectat per la troballa. No tinc més preguntes, senyoria. Que entri el testimoni de la defensa. Senyor Rastafari, vostè era amb el meu client el dia de la detenció. Sap què és això? No he vist mai res com això. Per tant, suposo que deu ser un porro, perquè no n'he vist mai cap jo. Deixi'm mirar. Ens pot explicar què feien vostè i el meu client en el moment de la detenció? Doncs alguna cosa que no té res a veure amb la marihuana. Doncs estàvem fent... L'imbècil? Feien esport. Ah, sí, nosaltres fèiem esport, esclar que sí. Protesto! L'advocat defensor intenta manipular el testimoni. I tampoc confio en la imparcialitat del jurat, senyoria. Vaja, que bé que sona. Senyoria, hi ha proves que demostren que el senyor culpable va introduir la droga al país dins del seu propi cos. Això és fals, senyoria. Ah, sí? I com explica aquesta foto? És la flora intestinal. Bé, em comença a fer molta mandra dictar sentència i a més tinc la boca... pastosa. Per tant, ho deixo a les seves mans. Senyors, el jurat ha pogut arribar a un acord? No trobo la sentència, senyoria. No es veu res! Obrin les finestres perquè se'n vagi el fum! Senyoria, perdó, però se n'ha anat el fum i també l'acusat. Vaja, doncs se suspèn la sessió fins... Mare meva, quina gana que m'ha agafat. Ara demanaria unes pizzas. I s'hi apunta? Jo! Porta'm una de formatge!